situat a l'Astut. Canudos va robar el lingot d'or valorat en 69 milions d'euros. És una qüestió de vida o mort. Els 530 ve de buscar un lingot d'or que està situat al sud d'Espanya per ser general de l'Armada espanyola. This is dangerous. I walk through minefields and watch your head rock. En el nom de la justícia! Esteu tots detinguts! No m'he menjat a l'esmorzar!
aquí roig. Amb el fòsfor i el calci que té. El bulliré amb patates de l'hort del meu home. Digueu-vos quart. Ho faré pels xiquets, que els hi agradarà molt. Bueno, quina troballa més bona.